Benvinguts un cop més a Corecat. I un dia més no ens quedem curts, tinc preparat un recull dels meus moments més explosius en les tertúlies de l'Opina Youth. Així que, abans de començar, us demano que poseu m'agrada, un comentari i que us subscriviu al meu canal. Sí, bueno, yo lo que te quería preguntar es porque me parece muy fuerte, aunque que defiendas la independencia como inmigrante, tú estás en tu derecho, pero tú imagínate que yo me fuera a la India y también propusiera, ¿no?, declarar de una región la independencia. Por eso creo que quedaría la ciudadanía india muy impactada con esa cuestión, ¿no? Por lo tanto, yo lo que te quería preguntar es por qué reniegas de España, que te ha recibido y te ha dado también la oportunidad de muchos servicios como la educación y la sanidad. Per començar, jo em considero i soc català. No vaig néixer aquí a Catalunya, però m'he criat aquí. He crescut en llengua catalana, he crescut en l'escola en català i, bàsicament, et demano que no diguis que sóc de fora. No, que no se interprete como racismo, simplemente Catalunya. Vindré de fora, però és que m'he criat aquí. O sigui, estava allà a Catalunya quan tenia un mes d'edat. O sigui, bàsicament defenso el que crec, són les meves idees, són els meus principis. Com tu, per exemple, defenses la unitat indissoluble d'Espanya. Tinc el mateix dret a defensar que Catalunya pot i ha d'esdevenir una república catalana, independent. Bàsicament això. No renego de res. És perquè jo defenso això. Són les meves idees, he crescut així. Vídeos a través de Periscope y de aquí de YouTube, donde analizo muchos temas, donde aporto incluso soluciones. Que no és veritat. Els Borbons, i no em cansaré de dir-ho, són uns lladres. Han estat robant durant segles i, evidentment, només cal veure que el rei emèrit és el lladre major del regne. I, la veritat, jo no em cansaré de repetir-ho i ho diré tan clar com calgui. La república és una necessitat imperiosa. Per què? Per poder construir una societat de tots. I això és el que fa el president Puigdemont. Fer una societat on es pugui fer un referèndum i no et fiquin a presó per això. Una democràcia on no et fotin d'hòsties per voler votar. Això és el que volem. I jo el que no vull és una monarquia podrida, corcada, i un règim encara més podrit amb unes clavegueres de l'Estat que no tenen fons. Ho sento molt, però amb tot el meu respecte, jo això ni ho vull ni li desitjo a ningú. Amb tots els meus respectes. Ho sento molt. Em sap molt de greu, però ja en tenim molt. Que extingir el castellà a Catalunya, jo crec que no. A part que és un impossible, l'independentisme no es basa en l'exclusió. En tot el contrari, es basa en la suma i en la cohesió social. Però, en tot cas, crec que la pregunta més oportuna seria si se cerca l'eliminació del català a Catalunya. Malauradament, hi ha qui ho pretén fer des de l'exclusió, des de l'homogeneïtzació espanyola i des de la negació de la identitat nacional catalana, que és el que fas contínuament tu, per exemple, en aquest plató. Me declaro culpable. Perfecte. ¡Tonto! ¿Qué eres tonto? Persecución implícita, si quieres. En la escuela es el estudiante que proviene de familia hispanohablante, que además es así completamente. Solo hay que comparar el número de horas que se hacen en cada lengua. Al pati s'escolta molt de castellà sense cap problema. Jo parlava en castellà amb els meus companys al pati. Sí, a pesar de que a veces hay... Ningú ens perseguia, cap professor ens perseguia. A pesar de que a veces hay comisarios de la Plataforma por la Llengua... Aquestes mentides de que es persegueix el castellà a les aules o a les escoles, si us plau, us les estalvieu, perquè és mentida. És mentir a l'espectador, és mentir al públic, és mentir a la ciutadania. De que no tenim un estat independent. Tenim un estat que lluita contra el català i que farà tot el possible perquè desaparegui. ¿Es un trozo de tierra? Com? Un trozo de tierra. El que... Cataluña es un trozo de tierra, una región administrativa. Demostra un cop més que... Una regió administrativa del Regne d'Espanya. Sí, continuem després perquè la cosa s'està anant de mare. Hi ha multitud de gent castellanoparlant que estima la llengua catalana i vol transmetre-la.
que la defensa com si fos pròpia, perquè els hi és pròpia. Jo mismo. I no ho sembla. Hi ha un munt de gent castellanoparlant que vol que continuï la immersió lingüística a Catalunya, perquè, sincerament, el castellà no necessita cap mesura de protecció, no pateix cap minorització i no desapareixerà. Són 500 milions de parlants al castellà, em sembla, no? ¡Ey, espera, para! Soy María Domingo de la Asociación de Jóvenes Sacabal. Sembla que t'haurien de pagar per cada samarreta que portes. Catalans contra el feixisme. Hauries d'anar a comissió. No passaran. Perquè a qui va dedicada aquesta samarreta? Home, el nostre company, aquí assegut. Més que res perquè és la viva imatge de la política antiga, la política de les cavernes. I, en fi, la vostra prioritat dieu que és la delinqüència. Sí, de veritat, jo us presento aquest tuit de Som Ripoll, amb la cara de l'Ester Gallego, com no. Posa, digueu les coses pel seu nom d'una vegada. La delinqüència a Catalunya és gràcies a la immigració generalment. Cal ser clars i parlar sense embuts de la realitat i posar solucions. I, en fi, doncs ja em diràs. El problema que teniu és la immigració. Jo recitaré, ja que estem, les dades del Departament de Justícia, que diu que el 49% dels delictes els cometen gent d'aquí, nacional, diguem-ne. I al voltant del 54% de la població reclusa és nacional. O sigui, la immigració és el problema, és l'arrel del problema? A mi em sembla que no. Vosaltres teniu un problema que focalitzeu en la gent immigrant, els vostres odis, les vostres encúnies, i això jo no ho puc acceptar, no ho podem acceptar sota cap circumstància, perquè és el vostre esquer. La immigració és el vostre esquer. Aquí estem veient la polèmica per la qual sou aquí, no ens enganyem. És un post a Instagram on surts tu, Anthony, surten altres dues persones, entre les quals Ignacio Garriga, de Vox, i dieu que ells no són catalans. Per tant, Jordi, tu li podries dir a la cara el que estàs dient en aquest post d'Instagram? Nosaltres considerem que ell no és català, però això no vol dir que... Però a mi no m'ho expliquis. No, vull dir... Per què per vosaltres no sóc català? Bueno, bàsicament, qui sou vosaltres per dir-me que no sóc català? Jo ja responc, no sou ningú per dir-me que no sóc català. Nosaltres podem... Perdó, a la llibertat d'expressió crec que no encara... No és llibertat d'expressió... Sí, perquè no hi ha cap insult. Miri, jo, si em permet, li explicaré. La incitació a l'odi no cal que sigui amb insults, eh? No hi ha cap insult. El que sí és un insult és la concentració que hi va haver l'altre dia davant de la comissaria de Mossos amb les banderes, regidor de Junts per Sabadell inclòs, que estava allà donant-li suport, amb les banderes amb simbologia comunista. Una simbologia que té a darrere més de 100 milions de morts. Home, i en què us diferencieu vosaltres en el feixisme? En res. Amb el senyor Salvini, que deixa morir gent al mar? No, això és mentida. I tant, ara és mentida. No, vostè està faltant a la veritat i ho sap. Home, sisplau, no estic faltant a la veritat. Vosaltres sou el principal problema de la societat catalana i de la societat europea. Vosaltres, l'auge de l'extrema dreta és el principal problema i el principal virus del nostre continent. Bueno, ell acaba de dir-nos que som un virus. Jo fins ara no he faltat ni penso... Home, tu li has dit que no és català, no ho sé. Però això no és cap insult. No sé, anem a veure. Ni tu ni ningú té absolutament cap dret a dir-me que no soc català. No he nascut aquí, però m'he criat aquí. He fet escola en català, parlo en català, somio en català, i tu ni ningú teniu cap dret. Miri... I visca la República Catalana. I visca la República Catalana. I visca la República Catalana. Visca la República Catalana. Vagi bé i visca la República Catalana. Molt. Veiem la setmana vinent amb més i millor. I visca la República Catalana. Tenim futur, tenim memòria, foc a les mans per teixir la història. Portem en elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dreceres, aquí no venim a fer volar banderes. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia per tornar a començar. Gent de mar, de rius i de muntanyes, ho tindrem tot i es parlarà.